El món no s'acaba, el món es canvia. Independència. Les aforcades, però ha de ser més independentista. Ha de tindre més geni. Ha d'atacar més a Madrid. Ha de treure les tetes a forca. Marcar el territori. Independència. Bon dia. Li puc fer una pregunta? Voldria preguntar-li què pensa de la Teresa Forcades. Sap qui és aquella monja independentista de Montserrat que fa un procés i de la independència? ¿Usted se sent independent? Res. Ni una palabra. ¿Usted conoce a la Teresa Forcades? Esa monja que va de independentista. Que sale por todas las noticias ahora. ¿No sabe nada? Sí. ¿Es del procés de la Teresa Forcades aquest? No. ¿De meló? ¿De piña? ¿De pistacho? ¿Qué tenía? Ah, pues de plátano, va. Que la Teresa Forcades xerra massa tenderetes, amb aquell jaio al costat, d'ahir fotent el rotllo de la gent, als casals del poble, als centres cívics, massa tonteries. Una monja libertària el que ha de fer és muntar una barricada i anar a la guerra directament. Viu a Montserrat, allí saben que hi ha un centre d'armament, un centre militar allí on hi ha material de guerra per si de cas, doncs ja sabem on està. S'han d'acabar les xerrameques i aquestes històries i d'enrotllar-se amb la gent. Per començar, s'ha de treure aquest vestit que li fa calor i posar-se un vestit de guerra amb medalles i armament a les butxaques. Perquè l'Arcadi Oliveres el que fa és calentar. No sé què li agrada, la carn o el peix, perquè aquest Arcadi ja t'ho dic que l'està calentant. Després té l'altre per l'altre costat que li diu ben pa bacalao. Amb la independència, amb xarrar, que s'acabi el cuento i surti de l'armari d'una puta vegada i que digui el que és. Perquè jo sóc la primera monja lesbiana de Poblenou, la primera de tot Barcelona i de tot Catalunya. I així vaig cada dia pel carrer, mostrant qui soc. La gent s'aparta de mi i em mira malament quan passo pel seu costat. Els hi pregunto, sabeu qui soc? No tenen paraules, ja ho heu vist. Ningú respon. Però em tenen por, em tenen respecte perquè soc tal com soc. He sortit de l'armari fa molts anys. Així que visca la terra lliure i Poblenou lliure. Llavors farem la nostra república independent, presidida per la primera monja lesbiana de Poblenou. Igual no pot... S'ho queda tot a dir, portem un partit també que es dirà Procés Lesbiaco Independent. Lliure! Independència! Madrid se quema, Madrid, se quema Madrid, Madrid se quema. Y Franco le citó lo mismo, era un hipócrita, lo mismo, y hay que decir las cosas como son.